Per segon any consecutiu, la plaça dels Estels d'Alacant es va omplir de públic per a disfrutar de l'últim espectacle pirotècnic de l'any. La Mascletà del 31 de desembre va congregar novament el públic foguerer amb les belleses i dames del foc al capdavant que van pronunciar per última volta com a màximes representants de la festa alacantina la famosa frase. L'Ajuntament va triar per a la Mascletà de Cap d'Any l'empresa pirotècnica que es va emportar el premi durant les fogueres passades a la cantina de focs d'artifici. L'alcalde d'Alacant remarcava l'èxit de la jornada del 31 de desembre amb les campanades de Cap d'Any a les 12 del matí per als xiquets i amb la Mascletà de les 2 de la vesprada. Ha sido un éxito hoy. El año pasado fue la primera vez y hoy ya estaba a reventar. Va a estar el Ayuntamiento y un flujo de gente increíble hacia aquí, hacia Luceros, Alicante llena. Y bueno, esto ya es una tradición que a consolidar, ¿no? Aparte con el tiempo que tenemos. Sofía y Martina, belleses del foc d'Alacant, amb les seues dames no van poder amagar l'emoció i van protagonitzar uns moments intensos després de la Mascletà, quan ja s'ha rebasat el mig any del seu regnat. Hoy es un poco un día de hacer balance, ¿no? Y desde luego que el balance de este año es súper positivo desde el principio, es un año lleno de oportunidades, de experiencias, y lo malo es que ya, si ha habido algo, ya no me acuerdo. A la cantina de focs d'artifici va encisar els assistents amb un rotund espectacle musical de soroll, 140 amb 29 quilos de pólvora, distribuïts en 7 minuts.